Bon dia, Catalunya. Em dic Brahim Yabed, sóc un català originari de Mauritània i del Senegal, perquè sóc una barreja. 3 mesos després d'aterrar aquí, fa més de 30 anys, vaig decidir parlar en català. I vaig fer-ho no només per la influència del meu entorn catalanoparlant a les Açores, que també, sinó pel descobriment de la gran riquesa de la història, la cultura i la llengua catalanes. Per això considero que el català és una llengua de primer nivell a l'alçada o més de totes les llengües derivades del llatí. I la millor manera de protegir la nostra llengua, malgrat l'abandó institucional que pateix actualment, és parlar-la sempre. I vull explicar una anècdota que va refermar la meva voluntat d'emprar com a primera llengua el català. Fa anys feia una xerrada sobre immigració. Un cop acabada aquella filosofada meva, s'apropà un senyor gran, un home gran, amb llàgrimes als ulls, m'agafà les mans i em digué: Brahim, moltes gràcies per parlar tan bé la nostra llengua. I amb calidesa li vaig dir: senyor, també és la meva llengua. I ens vàrem abraçar. Mantenir el català també és una via d'estimular i d'encoratjar els nostres interlocutors, però sobretot, reforça la nostra autoestima com a poble. Bon Nadal, visca el català, mantinga el català i visca Catalunya. Fins